Bona tarda a tothom. Soc la Mireia Biosca, pediatra d'atenció primària, el cap de les Borges Blanques, i juntament amb el doctor Capdevila farem el circuit d'atenció a les dificultats del llenguatge oral. Bé, com bé sabeu, durant les diferents consultes que tenim als nostres nens aquí a atenció primària, tenim molts moments en què podem observar si un nen, vale, pot haver alguna cosa que ens faci alertar d'una alteració en el seu desenvolupament del llenguatge. Aleshores, us presentarem el protocol que vam fer i la primera diapositiva és la que us he ficat perquè és molt important que tinguem en compte que amb una determinada edat s'ha d'haver assolit unes determinades fites. I això és el que en diem els signes d'alerta. Si no s'han assolit, doncs aleshores hem d'anar una mica més enllà i llavors seria quan hem d'anar a buscar si realment hi ha aquesta dificultat. Aleshores, bueno, aquí tenim aquest algoritme, bueno, com vulgueu dir-ho, que ens explica una mica què és o sigui, quines coses ens hem de fixar davant el nen que tenim davant. Ho farem mitjançant uns casos clínics, ens ficarem en situació. Aleshores, el primer exemple seria un nen que a un moment que ve, per exemple, a la revisió dels 12 mesos, ens expliquen els pares que no balboteja. Aleshores, els signes d'alarma per a aquesta edat, veiem que seria un problema, no? Que seria un signe d'alarma, això de que no balbotegi, que no faci el pa-pa-pa, gu-gu-gu, ta-ta-ta, vale? I també amb aquesta edat, altres coses, com que no respon al seu nom, no somriu, no s'orienta als sons, o la veu humana, no assenyalem el dit mentre produeix un so. Quan entrem en una alerta d'aquestes, ja podem anar a buscar el protocol per l'abordatge de les dificultats en el llenguatge oral. Aquest està pensat, vale, perquè està fet amb educació, amb els infants en edat escolar, però per nosaltres no serà així. Vale? Als pediatres ens interessa cribar des del principi, des del nadó que ens arriba a la primera revisió. Aleshores, ja veureu que el que farem és adaptar aquest protocol a totes les edats dels infants. Aquest protocol feia l'incís que ha sigut elaborat tant per educació com per salut i el salut els dos, o sigui, tant nosaltres, l'ICS, com GCS, i després també hi ha col·laborat el Sant Joan de Déu per tot el tema de l'atenció a la salut mental. Aquí teniu l'algoritme, que sembla molt farragós perquè hi ha moltes línies, però bàsicament us vull centrar. ¿Vale? Teniu aquí a l'esquerra, ja veieu que estem nosaltres, ¿vale? Pediatria, al centre, juntament amb el CESMIC, formen part de salut. I després, a tota la banda dreta, hi ha la part d'educació. Hi ha les files de detecció, o sigui, detecció, diagnòstic, intervenció. I nosaltres, evidentment, estem a detecció. Com us he dit, no ens interessa, o sigui, ja veieu que a la part de dalt, a la part del títol, ficar a partir de 3 anys, que és quan els nens se suposa que s'escolaritzen, alguns abans, val? Però la qüestió és que nosaltres la detecció l'hem de fer com més aviat millor. Per això nosaltres ens centrarem en aquesta part de la pediatria i després ja el Ramon, amb un nen més gran, aleshores ja seguirem més enllà i ja farem tota la banda també d'educació. Anem doncs a mirar una mica més amb lupa aquest algoritme i anem al principi, ¿vale? Que és com valorem aquestes dificultats del llenguatge oral. Aleshores, el primer que hem de fer, o la primera eina que tenim, és el protocol, és l'annex 1. Aquest annex 1 és la prova de detecció. Ja veureu, ¿vale? Quan tingueu tot el protocol, ¿vale? Que tenim la prova de detecció de 0 a 12 mesos, la de 12 a 24, la de 24 a 30, també hi ha la de 30 a 36 mesos, de 3 a 4 anys, 4 a 5 anys i la de
5 a 6 anys. Val? Amb aquesta, l'última, per exemple, que m'ha agafat com a exemple, podeu veure que hi ha una part que és la verda, que és la devolució normal. Val? Són els ítems que han d'estar presents en el desenvolupament evolutiu normal. O sigui, ficarem si estan presents o no estan presents. Val? I se suposa que hauria de ser tot sí, vale? Perquè no hi hagi cap problema de llenguatge. Val? Si trobem alguns nous, ja veurem què hem de fer. I amb els signes d'alerta, que seria la part de baix, que seria la part groga, el que mirem és el que abans estava tan resumit, vale? Que seria més per població general o també ens pot servir per nosaltres, com l'existència dels signes d'alarma. Aleshores, també anem fent una mica l'anamnesi i anem observant i veiem si en trobem algun signe d'alerta. Com hem de fer? Quina graella hem d'anar a buscar? Doncs si té el nostre pacient, per exemple, 12 mesos, hauríem de fer la que sigui, que estigui al voltant dels 6 mesos. És a dir, hem d'anar a buscar la de 6 mesos anteriors a l'edat cronològica de l'infant. La presència de dos o més no als ítems de desenvolupament evolutiu normal o d'un o més signes d'alerta pot indicar l'existència d'alteracions del desenvolupament del llenguatge oral i, per tant, caldria activar el protocol. O sigui, diguéssim que si hi ha dos o més al de color verd o un o més al color groc, aleshores ens pujaria la mosca al nas de que estem davant aquesta dificultat. Així, el nostre nen, que ja hem dit que no balboteja, anem a passar el test de cribratge i veiem que té tres ítems que no fa amb el... O sigui, hi ha tres coses del desenvolupament normal que no les ha assolit. I també tenim un signe d'alarma. Aleshores, ja podem dir que sí, que hi ha una dificultat en el llenguatge oral. ¿Vale? O sigui, passaríem cap a aquesta zona d'aquí i començaria tot l'algoritme. Què hem de fer a partir d'aquí? Doncs valorar el context. ¿Vale? Hem de mirar si hi ha altres patologies o si això és només una cosa aïllada o es correspon amb altres problemes que pugui tenir aquell nen. I llavors hem d'anar a buscar una mica més enllà. Quines coses hem de mirar? Doncs, per exemple, hem de valorar tot el tema auditiu. Val? Si tenim dubtes, doncs enviaríem a otorrino. Val? També és molt important valorar el tema visió. I, per tant, si tenim algun dubte o veiem alguna alteració que ens pugui fer pensar que hi ha una alteració visual, doncs enviaríem oftalmologia. És molt important fer un M-chat, val? Per saber si estem davant d'un trastorn de l'espectre autista. Perquè ja sabeu que molts tenen dificultats en el llenguatge oral, la major part. Aleshores, si fos el cas, si ens sortís un M-chat sospitós, hauríem de derivar doncs, al CDIAP o CSMIC. I després també valoraríem si hi ha criteris de derivació a neuropediatria. I tot seguit us el presento en l'annex 2, que és el següent, què és el que hauríem de mirar per a veure si hi ha alguna cosa que algun tret clínic o algun trastorn del neurodesenvolupament que ens faci pensar que el trastorn del llenguatge no és una cosa aïllada. Aquí teniu l'annex 2, on... Si veiem que aquell nano nana té doncs, una micromacrocefàlia, té trets dismòrfics o alguna anomalia, estigmes neurocutanis, dificultats en la deglució, alimentació, salivació, insuficiència velopalatina, parla disàrtrica, o bé doncs, això, un trastorn de l'espectre autista, una regressió del llenguatge adquirit, o sigui que sí que ho havia assolit i ha tornat enrere, o un retard global del desenvolupament, que no només hi ha afectació del llenguatge, sinó d'altres ítems, part motora o altres en general, i o si pensem que té una discapacitat intel·lectual. Recordo, vale, que un trastorn del desenvolupament del llenguatge seria que exclusivament
és del llenguatge, vale? Amb una intel·ligència normal i sense altres causes que puguin explicar les dificultats del llenguatge. Si hi ha una dificultat en el llenguatge associada amb altres coses, aleshores ja estem davant d'un altre quadre que hem d'investigar. Aleshores, amb aquest nen, quan li hem fet el cribratge, hem vist que hi ha una dificultat en el llenguatge oral. Anem a revisar els antecedents per donar més informació. Hi ha tot un annex, vale, que podeu anar resseguint per no deixar-vos res, i aquí ho teniu tot també ficat. En primer lloc, miraríem si hi ha antecedents familiars dels trastorns d'aprenentatge. Vale? Per exemple, en aquest nen no n'hi havia. També si hi ha antecedents gestacionals o perinatals que puguin ser rellevants. Doncs, per exemple, una prematuritat, un ingrés a UCI, si ha requerit suport respiratori. No m'extendré més, amb aquest no hi havia cap d'aquests antecedents. Després, si el cribratge metabòlic neonatal havia estat normal, si hi havia hagut, si hi ha algun trastorn o retard del neurodesenvolupament, mirarem pues, això, si hi ha alguna alteració en l'exploració neurològica, amb alguna alteració fenotípica o algun estigma, ja ho hem comentat abans, neurocutani. Valoraríem els òrgans bucofonatoris, miraríem que em passi bé, sobretot que la funció orofacial sigui la correcta. Miraríem el cribratge auditiu neonatal. Si fos el cas, doncs, ja hem dit que enviaríem otorrino. També hauríem de tenir en compte si té otitis de repetició, per exemple. I faríem un minicribatge visual, que aquí amb aquest nen era tot correcte. Podem tenir una impressió de la funció cognitiva. I aleshores, doncs, podem ficar si ens ha semblat normal o anormal, si té intenció comunicativa, quines llengües es parlen a casa. Ja sabeu que en determinades cases que es parlen diversos idiomes, més a vegades després quan comencen l'escolarització, aquí tenim el català, doncs pot haver confusió de llengües. Sí, és molt important veure si la dificultat és només en la llengua familiar o és en tots els àmbits, vale? Si hi ha una interacció social o si, per exemple, són famílies que a vegades no surten, vale? Que estan sempre a casa, que no interaccionen amb altres persones, doncs aleshores potser hi ha una falta d'estimulació, no? Que també estaria aquí, baixa estimulació, si hi és o no. Si hi ha un llenguatge pobre en el seu entorn. Després ja hem dit telemetxat, és molt important passar-lo. Val? Si hi ha alguna alteració o problema de salut mental, si ja va pues, al CDIAP, per exemple. Bueno, tot això en el nostre nen era tot normal, no hi havia res a destacar. Aleshores, en principi, la part auditiva l'hauríem descartat, la part de visió també. LMHAT ens havia sortit correcte, o sigui, no hi havia cap signe que ens ho fes pensar i tampoc no hi havia criteris de derivació a neuropediatria. Per tant, estem només davant d'una dificultat de llenguatge oral. Hem descartat totes aquestes coses i hem vist que no hi havia cap antecedent ni personal ni familiar sense interès. Ens havia semblat tot correcte, o sigui, és exclusivament algo del llenguatge. Aleshores, amb aquests dos annexos, diguéssim, el que hem passat, la prova de cribratge, més l'informe que podem fer nosaltres, podria ser aquest o podríeu fer un altre. Doncs el que faríem és aquest nen enviar-lo al CDIAP perquè és un menor de 5 anys i com més aviat l'enviem, doncs molt millor. Estem sospitant en què hi ha un trastorn del desenvolupament del llenguatge i hem de seguir mirant a veure com evoluciona aquest nen. I us passo la paraula al Ramon. Bueno, perfecte, doncs continuem. Amb la presentació d'un segon cas clínic per una miqueta d'il·lustrar, perquè veig que amb les diferents branques que ens pot donar l'algoritme que ens pot ajudar, i en aquest cas el nen o el pacient
És un noi de 5 anys que ara està fent P4 i que el que explica la mare o ven a la consulta perquè no relaciona bé amb els companys, no va anar mal al col·le i diuen que quan parla amb ell ningú l'entén. No? Recuperem aquest full de, bàsic de signes de l'art i llenguatge, que és un full interessantíssim per tenir penjat a consultes a la zona d'espera de les consultes de pediatria, perquè els pares poden mirar i a vegades reconeixen situacions que els hi passen a casa i et poden alertar. No? Jo crec que es poden demanar, tothom en té i es poden penjar fora. I en aquest cas, si ens hi fixem, tindríem aquí baix amb 4 o 5 anys que justament parla d'això, no? Que diu que quan ningú l'entén, diu que s'enfada molt i que no sempre no relaciona bé perquè diu que com si la gent no l'entengués, no? Llavors, hi salta una alerta, una alarma, pensant que potser hi ha alguna cosa aquí que està afectant el que és el llenguatge, no? Pla general de lo que seria tot l'algoritme, en un cas plenament aplicable, perquè ja em dic que era a partir de 3 anys, i com ha explicat la Mireia, en aquesta zona d'aquí, que és on estem ubicats nosaltres, dins de l'apartat salut, no? Tota la pediatria, i en aquest cas doncs, fem el mateix idèntic que havíem fet amb el cas clínic anterior. No? Comencem per la banda de dalt de l'algoritme, val? I valorem que hi ha un possible dificultat de llenguatge oral i aniríem a l'annex 1, no? Amb la primera prova de detecció. Aquí veieu que estem utilitzant ja el full adequat, és entre 4 i 5 anys, aquest noi té 5 anys en aquest moment, per tant, quadraria el que hem dit de 6 mesos anteriors de la seva edat, i senzillament hi ha una sèrie d'ítems que nosaltres podem manifestar a la consulta i que el pare o la mare ens diran si els aconsegueix o no els ha aconseguit. En aquest cas ja en tenim que els 4 primers no els ha aconseguit i basant-nos en que si n'hi ha 2 o més ítems de l'evolució normal que no estan aconseguits, podríem imaginar que potser hi ha alguna alteració en aquest sentit. I en quant al que fa als signes d'alerta, que està a la banda de baix del mateix full, en aquest cas no en marcaré cap i estaven tots correctes, no? Podríem tirar inclús una miqueta més enrere per a veure si als 3-4 anys alguna cosa d'aquestes també ens marqués per encara alertar-nos més, però tampoc ens va sortir cap cosa. Llavors, el que fem senzillament és avançar amb l'annexe, amb l'algoritme, i hem fet aquesta primera valoració i ens surt que sí que hi ha una alteració. En aquest cas, sí. No? Com molt bé ha explicat la Mireia, hauríem d'assegurar que no hi ha una afectació de tot el que són les portes d'entrada de la informació, no? O sigui, que hi ha una audició correcta, que hi hagi una visió correcta, que no hi hagi altres trastorns del neurodesenvolupament que puguin estar associats aquí i que hi hagi una capacitat o un coeficient intel·lectual que siguin adequats, no? I això d'aquí ho podem fer a través de la derivació, si creiem al torrino oftalmo o passant una prova per valorar si hi ha aquesta alteració de l'imatjat o si hauríem de derivar a neuropediatria, si fos el cas, no? Els criteris de neuropediatria ja han estat explicats abans, els tornem a tenir aquí ficats i en aquest cas el que va passar és que no vam trobar cap alteració ni a nivell visual ni a nivell auditiu i a cap altre nivell de neurodesenvolupament. Doncs el que farem a continuació és avançar amb aquest algoritme i el que farem en aquest moment és informar a l'escola que hi ha una alteració o hi ha una dificultat en el llenguatge oral, no? Adjuntaríem, en aquest cas, un informe, que és l'indicador de retard del llenguatge per l'edat corresponent amb els ítems que no aconsegueix, com més informació tinguin a l'escola millor. Adjuntaríem aquest informe, que és l'informe mèdic amb un infant amb dificultat de llenguatge oral, que bàsicament és tota l'exploració que nosaltres hem fet en quant a què hem pogut descartar patologia neurològica, per entendre'ns, ORL visual i antecedents que siguin importants, d'acord? I el que faríem és una petita nota amb la que adjuntaríem aquests informes que hem fet abans. I vam decidir, o vam creure que seria interessant tenir inclús una nota preparada perquè ja sigui des de la consulta de pediatria, que marcaríem nosaltres, o des del CESMIC, o des de la consulta de dislèxia, si continua funcionant, s'ha detectat dificultats de llenguatge oral al nen, i aquí ficarem el nom, i us adjuntem els resultats de tots els informes que nosaltres hem treballat des de la consulta de pediatria d'atenció primària. D'acord?
O sigui, recordem que hem començat amb el algoritme a nivell de pediatria, hem vist que potser hi havia una dificultat, hem valorat, sí que n'hi havia, hem descartat altres coses i hem creat una sèrie d'informes que tenim aquí, juntament amb una nota d'avís per l'escola i sempre a través dels pares, d'acord, que en aquest cas són bàsics per fer aquest traspàs d'informació, farem arribar aquest informe a lo que és l'escola. Ho fem a través dels pares perquè no hi ha a dia d'avui un sistema unificat o un sistema informàtic que permeti aquesta comunicació directa, fàcil, i que l'entorn sigui prou segur perquè aquesta informació circuli. I qualsevol cosa que nosaltres donem als pares, els pares poden decidir entregar-ho a qui vulguin. En aquest cas, ho poden entregar a l'escola, al tutor o tutora, que evidentment comentarà el cas, en farà una valoració i comentarà el cas si creuen que és necessari amb l'equip, amb l'EAP. D'acord? L'EAP el que farà és fer una valoració del que nosaltres els hem dit, faran una valoració in situ a l'escola d'aquest nen i podrien arribar a classificar si realment hi ha una dificultat que poden considerar que és lleu o hi ha una dificultat que ells poden considerar important. Aquesta dificultat lleu es pot assumir que des de l'escola hi ha prou eines com per fer un seguiment i una actuació adequades, però en el cas de que hi hagi o que es constati que les dificultats són importants, hauria d'intervenir el que en diem el CREDA per fer una valoració, un assessorament i per veure si hem de fer una atenció o no hem de fer una atenció. Fixeu-vos que aquí també hi ha una entrada que és des de CDIAP, no, que pot anar directament a l'escola perquè, evidentment, el CDIAP, amb els nens que arriben a certa edat i que són donats d'alta, entre cometes, del CDIAP, l'equip d'atenció psicopedagògica, els EAPs, que periòdicament treballen a les reunions, ens trobem amb els TDAPs, estan alerta i, per tant, poden rebre aquests casos que són donats d'alta des del TDAP. L'EAP, si ha fet aquesta valoració, d'acord, ens pot fer un retorn, informació des de l'EAP amb un infant amb dificultats i ens pot explicar que doncs quin curs està cursant, quines mesures educatives estan fent, si han fet algun estudi a part extra, com veuen ells el cas, com orienten i què és el que pretenen fer a partir de llavors. D'acord? La idea és que tots aquests informes els tindran a la banda d'educació i els tindrem nosaltres com a banda de salut perquè siguin el màxim de uniformes i facilitin la recopilació de tot aquest documentari. No? Havíem passat tota aquesta primera fase, que l'he deixat aquí dalt en blanc, ja l'hem superat i hem fet el traspàs als pares i, per tant, ja estem a dins de l'escola i l'escola ha decidit si aquest nen o nena té una dificultat lleu o si té una dificultat important. D'acord? Aquell algoritme que semblava tan complicat al principi, veieu que es va simplificant bastant i que, per tant, nosaltres, en aquest moment, deixem de, entre cometes, preocupar-nos per quina actuació estan fent. Si hem rebut, veieu que aquí hi ha la fletxa tan verda aquesta, el retorn, sempre a través dels pares, de la informació, dels EAPs o de l'escola, com a mínim tenim en compte que s'està treballant, ja sigui en un ambient purament local o que s'ha necessitat l'ajuda o l'avaluació per part de l'equip de CREDA. Estem aquí a l'equip de CREDA. Una vegada l'equip del CREDA ha fet un assessorament i fa un seguiment a l'escola o necessita una atenció directa, i llavors es genera un treball conjunt entre els EAPs i el CREDA, finalment entren a fer una valoració de si aquell nen o nena té un possible... Abans en dia trastorn específic del llenguatge, veieu que ara ja fiquem primer sempre trastorn del desenvolupament del llenguatge, que és la definició que actualment es tendeix a donar. I amb les proves que necessiti per part de l'EAP o amb les proves que necessiti per part del CREDA, ens poden generar una sèrie d'informes, que en aquest cas seran els annexes 6A i 6B, perquè realment ens torni aquesta informació a nosaltres, a pediatria. Veieu que sempre el missatger són els pares perquè hi ha aquest sistema unificat i és important perquè així també tenim l'opció de que quan els pares ens aportin els documents, o sigui, veiem que passa molt temps i no tenim cap resposta, podem comentar amb els equips de les escoles o que ens permetrà, quan vindran els pares a la consulta, entregar-nos la documentació, parlar amb ells,
que ens expliquin què és el que els han explicat, com han orientat, què creuen que han entès, per saber una situació de lloc de com està en aquest moment el treball que es fa amb el nen o nena. D'acord? Aquests annexos que ens retornaran perquè s'ha fet un treball amb CREDA són aquests annexos d'aquí, l'annex 6A, que diu des de l'EAP amb una sospita de trastorn del desenvolupament del llenguatge us la portem aquesta informació, i des de CREDA, aquí només he ficat la captura de pantalla del primer foli. Aquí des del CREDA es fa realment una avaluació en profunditat de tot el llenguatge del nen i tot el que envolta el llenguatge. Són 5 o 6 pàgines que tot això d'aquí ens retornaria a nosaltres per guardar-ho com a documentació. D'acord? Si nosaltres creiem que ens han retornat aquesta informació. Si nosaltres creiem que aquest pacient, aquest nen, aquesta nena, aquest noi, aquesta noia associa amb el que és la seva dificultat del llenguatge alguna altra comorbiditat o afectació a nivell emocional, per entendre'ns, es pot fer sempre una derivació a salut mental, en aquest cas a TESMIC, no? I aquí el CESMIC també ha col·laborat amb nosaltres, ja ho hem dit al principi, a l'hora de crear uns criteris de derivació d'on anem amb dificultats de llenguatge oral. Caldria fer una derivació en aquests supòsits que tenim explicats aquí, d'acord? Que tindreu temps de sobres de llegir-los amb tranquil·litat, però entenem que la discapacitat intel·lectual sense altres comorbiditats o trastorns d'aprenentatge per se no són criteris de derivació a CESMIC. Sí que són criteris tots aquests que tenim apuntats amb aquest llistat. Val? Fem una visió última i final de lo que seria l'algoritme. No? Entren els pacients, en aquest cas amb nosaltres, per aquesta porta d'aquí. Hem fet la valoració, hem descartat tota una sèrie de coses, hem girat una sèrie d'informes que a través dels pares els hem enviat a l'escola, que des dels equips d'atenció psicopedagògica de l'escola han valorat què havien de fer i creuen que sí que hi ha en aquest cas una dificultat important o no, i faran ho assumiran ells, i s'ha fet finalment una valoració perquè hi ha una sospita clara o possible de trastorn de desenvolupament de llenguatge, i fan les exploracions o aprofundeixen en l'estudi tant per part del CREDA com per part de l'EAP. Tota aquesta informació sempre és canalitzada per qualsevol via a través dels pares cap a pediatria, i nosaltres potser hem hagut d'afegir alguna cosa més al final, derivant, en aquest cas, a salut mental. En el moment en què els pares ens retornen a nosaltres el full informatiu que he fet aquí i ens demanen des de EAP o CREDA que s'hauria de fer una valoració per logopèdia, nosaltres generarem un annex que ens ajudarà a derivar en aquest sentit, no? Fent una miqueta de resum d'aquest cas clínic 2, no? Tenim un noi de 5 anys que ha estat orientat, no? Com a pacient amb trastorn de desenvolupament de llenguatge, i ha requerit finalment una intervenció de l'EAP i del CREDA. Per part nostra també vam fer derivació a PSF per valorar aquesta clínica emocional i decidir si necessitava intervenció o al CAP amb la prova localment o a nivell de l'Hospital Sant Joan de Déu, de CESMIC, i finalment també la logopeda. Quan va rebre l'informe, va poder fer el diagnòstic de TDL i van iniciar el que ells en diuen una intervenció amb coordinació amb CREDA. D'acord? Finalment, quan van fer aquesta derivació a logopeda, fixeu-vos que logopèdia és el qui fa el diagnòstic a l'hora que els de CREDA, i la intervenció que la fa logopeda i CREDA a l'hora. Val? Em sembla que només ens quedava per acabar recordar dos o tres conceptes o dos o tres generals que podien anar-nos bé a tots, no? A tenir en compte que, doncs, que les dificultats de llenguatge es poden manifestar de forma aïllada o que els podem trobar en el context d'un trastorn del neurodesenvolupament. I, per tant, qualsevol oportunitat que se'ns plantegi a la consulta l'hem d'aprofitar per reconèixer si hi ha algun signe de l'art de llenguatge. Això lliga amb que preguntar més coses de les que a vegades estem acostumats o acostumades a preguntar i interessar-nos per tot el que seria l'avanç o la carrera acadèmica que està fent el nen o la nena, o presentar material a les sales d'espera, pot afavorir que els pares trobin o reconeguin situacions que no ens haguessin comentat d'altra manera, no?
Des de la pediatria tenim eines que ens poden ajudar i aquest és el cas de que amb un grup de gent hem estat treballant durant molt temps a la creació d'una sèrie d'eines per poder valorar l'evolució del llenguatge i amb una sèrie d'eines que han nascut de la col·laboració amb totes les persones que treballen amb infants. O sigui, l'entorn d'educació, l'entorn de salut mental, l'entorn de logopèdia, l'entorn de CREDA, per dir-ho així, entre tots ens hem estat molt temps intentant elaborar el que seria una mica el protocol i el que seria una miqueta aquest algoritme per ajudar a que les passes quedin molt clares i molt ben definides per no perdre res. No? Em sembla que no tenim cap altra cosa a comentar. Llavors, si em deixeu 2 segonets, tallaré la presentació i fem una miqueta de posada en comú. D'acord? A veure, un moment.